Bé, bon dia a tothom, companys i companyes, vinguts d'arreu de Catalunya, amb aquesta jornada low cost, però feta amb tota la il·lusió del món. Anem a començar la taula inaugural. En primer lloc té la paraula la doctora Carme Riera, directora d'Atenció Primària de Costa de Ponent, que ens dirigirà unes paraules. Hola, bon dia. Excusa la presència del doctor Xavier Corbella, gerent territorial de la Metropolitana Sud, que havia d'estar en aquesta taula i no pot ser-hi, i en nom seu i de tot l'equip directiu donar-vos la benvinguda a casa nostra. Sempre és motiu de satisfacció poder organitzar jornades com aquesta i per tant estem encantats de rebre-vos aquí. I jo, per part meva, com que tinc el plaer de compartir amb vosaltres la cloenda, no m'estenc més. Espero estar durant tota la jornada aquí i, per tant, anar poguent compartir també, tal com diu el títol de la jornada, les diferents experiències i, en tot cas, potser m'extenc una mica més a la cloenda. Gràcies, Carme. Té la paraula senyora Cristina Molina, directora del Pla Director de Salut Mental i Addiccions del Departament de Salut. Bon dia a tothom. Jo, en primer lloc, sobretot el que vull és agrair doncs, a l'Institut Català de la Salut el que organitzi aquesta jornada, no? Que ja sabem que no és la primera, i que, sobretot, el tema més important, no? És el paper rellevant que ha tingut aquesta institució quan hem volgut desenvolupar el projecte de cartera de serveis de salut mental i addiccions en l'atenció primària de salut. No? Des de l'inici, que vam plantejar com a pla director aquest projecte com un projecte prioritari, en realitat el projecte estrella del pla director, vam tenir una acollida i una resposta molt positiva, no? En l'Institut Català de la Salut, i de seguida vam connectar amb un grup que ja estava treballant, un grup d'infermeria, que ja estava treballant per com millorar tota l'atenció a la problemàtica de la salut mental en l'entorn de l'atenció primària i sobretot amb experiències importants que han estat el desenvolupament dels grups psicoeducatius. No? Jo crec que aquest model que estem desenvolupant ha implicat un canvi organitzatiu important, no sols en l'atenció primària de salut, sinó també amb la mirada de l'atenció especialitzada. Apropar l'atenció especialitzada en l'entorn de l'atenció primària ha estat un dels reptes més importants, perquè les condicions de treball en l'entorn de la primària no són les mateixes que en l'entorn de l'especialitzada. I aquest és un element clau, que ens ha permès doncs, desenvolupar projectes des de projectes de promoció, de prevenció i detecció precoç, de millora de lo que és la resolució i el tractament de la problemàtica de trastorns mentals que podríem dir no greus en l'entorn de la primària, donant una resposta més enllà del tractament farmacològic amb intervencions psicològiques breus i de consell en grups psicoeducatius i amb un treball conjunt en el qual estem intentant que els professionals de l'atenció especialitzada que van a l'atenció primària formin part i siguin integrants de l'equip de l'atenció primària de salut per donar resposta a les seves necessitats. Estem doncs, realment contents perquè és un projecte que va començar el 2007 i que ja amb les dades del CMBD, del Sistema d'Informació de l'any 2009, hem vist canvis importants. I a vegades no és fàcil tenir resultats a tan poc termini. No? Però sí que quan hem estudiat en el global doncs, de Catalunya el comparatiu entre els territoris on tenim desenvolupat aquest projecte i els territoris on el que es fa és bàsicament doncs, interconsulta, veiem que on tenim cartera de serveis de salut mental a la primària hem disminuït un 12% la derivació de primeres visites per patologia no greu a l'atenció especialitzada. En canvi, en els llocs on no tenim aquest projecte d'atenció en salut mental conjunt, està incrementant encara en un 7% la derivació
de patologia no greu a l'atenció especialitzada. Això per nosaltres és molt rellevant, perquè si realment aconseguim que l'atenció a la problemàtica de la salut mental es faci en el lloc més idoni del sistema sanitari, sobretot quan parlem de patologia no greu, que és en l'entorn de l'atenció primària de salut, podem aconseguir que l'atenció especialitzada doni resposta i s'enfoqui realment cap a el que és l'atenció a la patologia greu. Aquest és un element per nosaltres, per tant, important. Hem de veure com podem avançar. Jo crec que hi ha un aspecte també que en aquests moments que parlem tant de l'experiència demostrable i la evidència científica, avui se'ns pugui presentar evidència científica en aquests grups psicoeducatius que s'estan desenvolupant. Això realment és molt rellevant perquè podem també extreure evidència científica i experiència demostrable d'aquestes pràctiques, no? I després també hi ha un repte important de futur, no? Un repte important de com utilitzem les noves tecnologies per facilitar també aquests projectes de treball conjunt, no? Ara jo comentava amb el doctor Benavent doncs, que estem treballant també en un projecte conjunt d'implantació de la guia de pràctica clínica de la depressió i treballant perquè aquesta guia estigui dins de l'ECAP d'atenció primària. No? Per tant, com facilitem en els professionals a través de les tecnologies la millora de la utilització d'aquestes guies de pràctica clínica. Jo no m'allargaré més, sí que per tant dir-vos que com a pla director nosaltres seguim mantenint aquesta prioritat ara més que mai, perquè tots sabem els que estem aquí que l'entorn socioeconòmic actual té una important transcendència per les malalties mentals, no? I per tant hem de poder doncs, donar suport en els equips d'atenció primària i utilitzar instruments que ens permetin donar una millor resposta en aquesta problemàtica de lo que és la malaltia que podríem dir no greu, però que no perquè no sigui greu, no és complexa i no necessita atenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Cristina. Té la paraula la senyora Lourdes Pastor, adjunta de processos transversals de la Direcció d'Infermeria de l'Hospital de Bellvitge. Hola, bon dia a tots. En primer lloc, disculpar la senyora Antònia Casado, directora d'Infermeria de la Gerència Territorial Metropolitana Sud, que per motiu d'agenda no pot estar present en aquesta jornada de benchmarking. Donar-vos la benvinguda, esteu a casa vostra. Si necessiteu qualsevol cosa, ja sabeu on estem. Vull dir, només m'ho heu de dir. Estem contents que aquesta jornada es realitzi al nostre hospital, sobretot perquè aquest intercanvi d'experiències i projectes són enriquidors i ens fan créixer. El treball en equip i en xarxa, la integració dels diferents nivells i àmbits d'actuació, fan que la nostra prioritat sigui el pacient i que coordinem les nostres intervencions. Les infermeres, en col·laboració amb la resta de professionals sanitaris, tenim un paper capdavanter en l'àrea de salut mental. Amb el desenvolupament de l'especialitat, s'aporta una visió d'expertesa que permet abordar intervencions específiques que requereixen aquests pacients. Intervencions i cures amb tècniques específiques, com l'observació, la comunicació i l'entrevista, tenen un major pes específic en la tasca quotidiana de la infermera de salut mental. Destacar principis com l'empatia, el respecte, l'autenticitat, que formen part de l'escolta activa, i la comunicació verbal i no verbal com a elements fonamentals per a la prestació de cures. A l'hospital, des de la unitat de psiquiatria, es gestiona la coordinació amb la xarxa de salut mental, amb el seguiment de visites de continuïtat i intercanvi d'informació amb el personal d'infermeria. També la relació amb el programa de seguiment individualitzat dels pacients. També a nivell d'especialitzada s'està treballant amb els pacients ingressats amb addicions. La gestió de continuïtat es realitza amb la xarxa de drogodependències. També voldria destacar que des de l'any 2002 tenim residents d'infermeria de salut mental coordinant les diferents estades tant a l'hospital com a atenció primària. Jo no m'allargaré més, ja que al llarg d'aquesta jornada es debatran aspectes molt interessants, tant a la conferència que es farà seguidament com a les experiències que s'exposaran a les diferents comunicacions. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lourdes.
Té la paraula el senyor Joan Carles Contel, coordinador de processos infermers de la Direcció d'Atenció Primària Costa de Ponent. Bé, moltes gràcies, Jaume. A veure, em dona la benvinguda a tothom i potser sí que fer algunes reflexions i reconeixements en base a el que s'ha dit. En principi, pues, reconèixer una mica tot el que s'ha dit en quant a que aquest grup de treball que està treballant amb la implementació de la salut mental a l'atenció primària de salut ja porta més de 4 anys treballant i aquí doncs, es posa de manifest l'esforç doncs, que està fent tota la gent que ha treballat amb aquests grups. No? També d'alguna manera doncs, bueno, penso que avui veurem moltes de les experiències que s'han fet en aquests últims mesos i també doncs, és una bona oportunitat per reflexionar com en aquests temps, que d'alguna manera doncs, precisament una de les coses que es necessitaria en aquest programa, que és el temps, però de quina manera doncs, es pot avançar dins del que són les nostres consultes i el que és el nostre context actual, doncs, tot el que és la implementació d'aquest doncs, programa. No? Per una altra banda, jo també volia reflexionar sobre algun tema que a mi em sembla que s'ha de posar de manifest i sobre el qual podríem parlar, que és tot el tema d'encara la variabilitat potser que hi ha amb la implementació d'aquest programa. No? I penso que sí que s'ha d'avançar i s'ha de treballar amb de quina manera podem disminuir aquesta variabilitat i aquest programa doncs, es pot implementar d'una manera més uniforme. No? D'alguna manera, la doctora Cristina Molina doncs, ja ha comentat doncs, una mica l'impacte que està tenint amb aquests anàlisis que s'ha fet del CMBD. No? També d'alguna manera com es pot avançar i com es pot ajudar amb tot el que és l'organització funcional integrada d'aquestes xarxes, com també intentem que tant nosaltres com el CatSalut ens pugui ajudar no? mitjançant els contractes programa, intentar que d'alguna manera doncs, tot el que és la implementació d'aquestes xarxes i el bon funcionament doncs, es pugui dur a terme. No? Després també una de les coses que penso que val la pena reflexionar, a part del treball que s'ha fet, la formació, la disposició de referents, és amb tot el tema de les eines que hem de posar des de l'organització. No? Vull dir, en aquests moments, tots sabeu que s'està treballant amb l'estàndard de qualitat assistencial i d'alguna manera veuríem amb bons ulls, i pensem que ha de ser així, doncs incorporar indicadors de salut mental amb tot el que seria doncs, el nou EQA, el nou estàndard de qualitat assistencial, i pensem que d'alguna manera l'organització, i en aquest cas l'ICS, doncs, ha d'intentar d'alguna manera doncs, començar a mesurar coses d'aquest programa i començar doncs, a visualitzar d'alguna manera els avenços que tenim amb els diferents territoris amb tot aquest tema. També d'alguna manera doncs, penso que el CatSalut, amb tot el que és el contracte programa, doncs, també hauria de donar aquesta senyal i també ha d'intentar d'alguna manera doncs, que tant indicadors de procés com d'implementació del programa com de resultat doncs, es puguin una mica es posin sobre la taula. Un altre tema que mereix l'atenció doncs, és tot el tema de l'ECAP, no? Com intentem adaptar l'ECAP, em sembla que s'han introduït noves escales, també hem vist que alguna de les escales que s'han introduït estan introduïdes en alguns territoris, a d'altres no, depèn una mica de les màquines, jo penso que aquí també s'ha de fer un esforç de que aquelles coses que s'introdueixin tinguin una mica una extensió a tots els territoris i que totes les màquines, tots els servidors doncs, estiguin preparats per aquestes novetats i aquestes incorporacions que es fan de tot, tot aquest material, no? I després, tres últimes coses una mica per acabar. Una és, nosaltres en aquests moments, des de l'Institut Català de la Salut i el Departament de Salut, han posat en marxa i es posa en marxa el que seria el programa de prevenció i atenció a la cronicitat. Hem de veure també com encaixa no? tot el treball que s'ha fet amb salut mental i el que s'ha de fer amb el que serien doncs, aquests programes que es posen en marxa de manera imminent. No? I després, per últim, doncs, comentar també, jo estic en un territori que hem tingut l'oportunitat de posar en marxa el programa de l'especialitat d'infermeria familiar i comunitària dins de l'itinerari formatiu, tant Girona com nosaltres, que hem sigut els primers territoris de l'ICS que l'han posat en marxa, doncs, faran unes estades dins del seu itinerari formatiu amb els centres de salut mental que tenim de referència. I d'alguna manera pensem que tot el que seria l'itinerari formatiu doncs, ha de contemplar doncs, aquests aspectes. No? I ja per últim, i és l'última cosa que volia dir, reconèixer vull dir, en aquests moments la feina no? que ha fet una de les persones que està aquí a la sala, que en aquests moments s'ha incorporat amb una nova responsabilitat i que d'alguna manera penso que ha sigut líder o co-líder no? de tot aquest projecte, com és la Núria Fabrelles. I res més, moltes gràcies. Gràcies, Joan Carles. Bé, només deixeu-me si us faci res, algunes petites reflexions. En primer lloc, els agraïments. No? Agrair, com no, a l'Hospital de Bellvitge que ens cedeixi aquesta sala on sempre ens sentim, la veritat és que tan ben acollits. No? També al comitè organitzador, perquè el comitè organitzador i científic, perquè moltes vegades no? Vull dir, organitzar actuacions d'aquestes a vegades
no tenim en compte que darrere sempre hi ha gent qui posa molta il·lusió, hores de la seva feina, no? I que això a vegades no és prou ben reconegut, i especialment els que jo en dic les Núries, no? És a dir, la Núria Rossell i la Núria Fabrelles, que realment han estat l'ànima de moltes de les mogudes que hi ha hagut en el camp de les actuacions amb salut mental. No? A més, en un moment, i ho comentàvem ara abans d'entrar a la sala, no? En el prèdic, no? Que dèiem, ostres, l'època és complicada, no cal que us ho expliqui, no? I la veritat és que tenim tan poques bones notícies per donar a vegades que si en tenim no ens les caiéssim, eh? Vull dir, això ho dic moltes vegades. Entre altres coses, perquè jo diria que aquest camp de la salut mental probablement és l'exemple amb el qual per tirar endavant no només cal una capacitat tècnica, evidentment, demostrada pels professionals que tenim, sinó sobretot molta il·lusió i molta generositat, no? I és a dir, il·lusió per poder tirar els projectes endavant i generositat per coordinar projectes que per les seves condicions de transversalitat, és a dir, aquí hi ha psiquiatres, psicòlegs, treballadors socials, metges de família, infermeres, no? Tothom treballant amb una direcció, amb les dificultats del dia a dia, evidentment, no? I amb les dificultats de coordinació, moltes vegades d'organitzacions diferents, de cultures diferents, de cultures organitzatives i cultures fins i tot empresarials diferents, amb contractes amb el CatSalut, per exemple, diferents, no? Però amb un únic objectiu, evidentment, que és intentar millorar l'atenció als pacients amb salut mental, no? Aquesta jo diria que és la millor notícia que tenim, eh? És a dir, que malgrat la situació, un munt de professionals dediquen una part del seu dia a dia a atendre millor els pacients amb patologia de salut mental i dos, a parlar molt entre ells per veure com es poden coordinar millor per aconseguir-ho. L'altra bona notícia és que a vegades aquesta feina d'aquests professionals dona productes, no? I vull dir, aquests dies, un dia d'aquests presentarem o intentarem presentar els avenços de la guia de salut mental, de la guia de la depressió amb l'ECAP, no? I que jo penso que serà un avenç i que a més és una guia una mica diferent de les que teníem fins ara, eh? Perquè no és exactament el mateix fer una guia sobre l'atenció a les dislipèmies que una guia sobre la depressió, eh? I això ens ha fet reflexionar moltes coses, eh? Sobre exactament què havia de ser un sistema de suport a la decisió clínica en salut mental, eh? Vull dir, la hipertensió és més fàcil al final, no? O el de la insuficiència cardíaca és una mica més fàcil. I això ens ha fet reflexionar sobre quin era el model que necessitàvem, perquè al final les guies o els instruments han de servir perquè els clínics prenguin decisions, estandarditzem resposta, com dèiem el Joan Carles, i aconseguim que els resultats siguin millors. L'altra bona notícia per mi és que tenim dintre d'aquestes feines que es van fent, ja tenim la guia de a veure si dic bé, la guia d'activitats no farmacològiques en salut mental, que està penjada a la intranet des d'avui o ahir, perquè vam arribar molt just, però que jo la veritat és que vaig fer una lectura jo bastant en diagonal, com en sol passar els gestors, no? Que bueno, llegim poc, aquesta és la veritat, no tenim temps, però la veritat és que m'ha semblat extraordinària, entre altres coses perquè vaig aprendre coses, és a dir, hi havia actuacions que jo desconeixia absolutament i em va semblar una eina molt útil que us recomano que la llegiu, que a més té l'avantatge aquesta que ara ja, probablement ara ja tot anirà així, no? És a dir, només té una edició en digital, la qual cosa ens permetrà doncs, anar-la actualitzant i anar posant les actualitzacions conforme vagin sortint. Per mi l'altra bona notícia és que moltes de les coses que es presenten avui tenen a veure amb avaluació de resultats. Eh? És a dir, això és bàsic. És bàsic per un motiu i que té a veure amb un concepte del qual sentireu a parlar probablement en els propers temps, que és el concepte de desinversió. Vull dir, escolteu, en l'època actual necessitem per responsabilitat social demostrar que tot el que fem té una rendibilitat social, perquè si no ho hem de deixar de fer. I la desinversió precisament consisteix en això, és a dir, en pensar realment de tot allò que fem, que és el que no dona valor afegit a la població, i per tant podem deixar de fer-ho i dedicar el nostre temps a fer coses més eficients. I en el camp de la salut mental moltes vegades ens faltaven alguns aspectes d'avaluació per veure si allò
que fèiem realment tenia utilitat o no. La veritat és que, com ens ha explicat la Cristina, en aquests moments ja comencem a tenir dades de que moltes de les coses que fem tenen realment resultats de salut sobre la població, i això és innovació, d'altra banda. A vegades tenim el problema, i ara que estem a Bellvitge, i disculpeu, però treure la bufeta per un forat nou amb un pacient, això representa que és primera portada del periòdic, vull dir que això surt a la premsa de seguida. En canvi, posar en marxa un programa de grup subeducatiu que millora la salut mental de la població, això és molt difícil que surti en la primera plana del periòdic. Suposo que en sou conscients de les dificultats que dedicar-se a aquest camp representa. I relacionat amb això, per mi l'altra bona notícia és que molts dels projectes que hi ha en aquests moments sobre la taula tenen un lideratge infermer clar, és a dir, un lideratge compartit, un lideratge evidentment en xarxa, un lideratge evidentment comptant amb tothom, però jo diria que demostren que les infermeres estan disposades en la majoria dels casos, sobretot amb l'atenció, amb la patologia mental no greu, agafar la batuta realment d'aconseguir resultats amb aquest grup de població. Jo no voldria allargar-me més, perquè la veritat és que el que passa important amb aquesta jornada és a partir d'ara. Si desitjar-vos que passeu una bona jornada, que en gaudiu, i en qualsevol cas estarem molt atents a les conclusions per veure si hem de fer nosaltres també alguna cosa que es defineixi de les conclusions. Moltes gràcies i que passeu un bon dia.